És un A380. L'avió de passatgers més gran del món. Pot portar tranquil·lament més de 500 passatgers, però en classe única són gairebé 1.000 les persones que caben aquí dintre. Senyors, això és un transatlàntic amb ales. Això és la màquina més gran per creuar l'oceà aeri. Aquest 5è oceà, aquí el teniu, amb el tren a fora. Acaba de sortir de Barcelona, venia procedent de Palma, Mallorca, pertany a la companyia Lufthansa i va ser entregat l'1 de maig de 2010. És nou de trinca, encara fa olor de cotxe nou, senyors. Aquí el teniu. És enorme, és el 380. Competencia directa del Boeing 747, pero con más tecnología, con menos...